Fa 8 anys, Jordi Abad va iniciar-se com a viticultor. Primer va fer-ho en el món del cava i des de 2013 s'ha capbussat també en el món dels vins. Ara bé, tot i produir vins com la Mamella de Monja, l'Estraperlo o la Monyos, aquest celler de Cardedeu no té cap vinya. Jo faig cates a diferents bodegues que vaig coneixent del territori de Catalunya i en el cas del primer vi del Mamella de Monja, que és un somontano, llavors també allà, no? Què és el que faig? El que faig és, com he dit, provar els vins, faig la cata de vins i a partir dels vins que hi ha en unes bodegues concretes, jo faig el cupatge, vull dir, els percentatges que poden haver-hi de cada varietat en cada vi. Els seus vins van guanyar en dues ocasions la plata en els Premis Timbe, un dels principals guardons a l'estat espanyol, i també, a nivell català, van ser bronze en els vins joves dels Premis Binari. Des de que van començar amb els vins, cada any han doblat la producció, tancant el 2015 amb prop de 15.000 ampolles venudes. Actualment s'estan obrint pas també en el mercat xinès.